Què dius? Era massa fàcil, diu. Aquí hi ha un corriol, No et despistis, que és... que va pujant. Sembla que es desfigura, però... Aviam, sí, de moment sí. Sí, aviam. Sí. Sí, cap a la dreta. Ojo aquí les branques. Ui, aquí ja... Iep, va. Bueno, aquí està una mica entremaliat. No. Bueno, ara anem aquí dalt, noi. Ai! Ai, que porto! No. Parar perquè encantem tots dos. A més que porto el pedal. El tros de pedal més dur. I molt bé a vindre. Però bueno. Són els pedals, són bons, són aquests de... Plataforma. No porten enganys. Ja. Sí. Bueno. Precisament